Per tant, el posicionament del Partit Demòcrata és el següent. En primer lloc, estem a favor d'acabar amb el monopoli. Ja en el seu moment vam avisar que regalar un monopoli de 50 anys a canvi d'una obra d'aquestes característiques és un model equivocat, i el temps ho ha demostrat. En segon lloc, estem d'acord en la necessitat d'ampliar espais per la limitació existent, però entenem que hauria de ser com a conseqüència, per tant, del primer punt, per l'obertura d'un nou tanatori que donés servei a la ciutat amb una gestió diferenciada i que d'aquesta manera la competència permetés rebaixar preus que ara mateix efectivament són desproporcionats. I en tercer lloc, i acabo, transparència total i sentit comú. No té cap mena de sentit que es cobrin 800 euros simplement per traslladar un difunt des de l'Hospital de Terrassa, que com saben és el nostre hospital públic de referència, fins a Rubí, perquè en un cas de defunció per malaltia, quan la mort es produeix allà, es fa obligatori pagar aquests 800 euros per part d'una família rubinenca, i per tant això no té cap mena de sentit. Per tant, esperem que es pugui obrir aquest debat. La moció en concret no diu que la gestió hagi de ser de l'Ajuntament, per això nosaltres hi votem a favor, però sí que estem a favor d'obrir aquest debat, de trencar aquest monopoli, de més transparència i sobretot de que la competència entre empreses explotadores acabi beneficiant els ciutadans de Rubí, que al final són els nostres clients i els qui servim. Gràcies. Gràcies. Bé, ningú com els successius consellers del Govern de la Generalitat no han reclamat més la finalització d'aquesta infraestructura tan i tan necessària per la nostra comarca i pel conjunt del país. Per nosaltres, més enllà de la crisi, és una veritable vergonya que una via amb un ús tan intensiu de vehicles, molts dels quals camions que mouen la nostra indústria, però també treballadors que dia a dia van a la feina, es trobin amb aquesta obra que està pràcticament completa i que no s'acabi i estigui aturada des de fa tants anys. En aquest sentit, Catalunya fa molts anys que ha estat oblidada pel que fa a les inversions en infraestructures per part de l'estat espanyol. El reiterat incompliment inclús dels pressupostos que s'aproven al Congrés dels Diputats, que després s'executen en un 120% a Madrid del que es pressuposa i en canvi no arriben ni al 80% d'execució del que es pressuposta a Catalunya. I en aquest cas són vies absolutament necessàries que nutreixen la competitivitat de la nostra economia i que en aquest sentit estan abandonades. I aquí l'unionisme descaradament va en contra el dia a dia dels interessos dels catalans. I quan recorren en aquella fal·làcia dels problemes reals de la gent, creiem que aquí haurien de ser els primers, absolutament els primers, en reclamar a l'Estat que deixi de fer trens d'alta velocitat a pobles remots d'Espanya i que es posi a la pell ja no dels camioners, com deia, que feinegen, sinó dels milers de cotxes, de persones treballadores que han de pagar el peatge de Martorell cada matí o bé fer cada sant matí una cua a la comarcal 14-13 per anar fins a Molins de Rei o fins a Sant Andreu de la Barca. En aquest sentit, el Partit Demòcrata seguirà reclamant la finalització d'aquesta obra i sobretot explicant que el sí al referèndum d'aquest any és un sí a finalitzar aquesta obra i és un sí a finalitzar tantes obres que acabin amb aquesta situació actual i ens permetin deixar el llast econòmic i social que representa en aquests moments pertany al Regne d'Espanya. Gràcies. Que quan es fa una consulta hi participen 2,2 milions de persones perquè volen participar, perquè volen votar, i que en unes eleccions recents al Parlament de Catalunya l'independentisme treu la majoria absoluta dels diputats del Parlament. Davant d'aquesta situació real, ni l'Estat ni cap partit polític no hi pot donar l'esquena. I ara el que es vol pretendre vendre com una lluita de poder, el que hem de dir des d'aquí és que no ens podran aturar. Que no ens podran aturar. Ens podran, si volen, aplicar no sé quantes lleis, intentar recuperar competències, però aquest país desbordarà democràticament l'estat espanyol. I per tant, en aquest sentit, que ningú tingui cap dubte de que el referèndum enguany es celebrarà. Es celebrarà. I es celebrarà perquè poden intentar precintar escoles, doncs votarem en centres esportius. Poden intentar precintar edificis públics, doncs votarem a les places. On calgui, on sigui possible, però votarem. I l'Estat és incapaç
per moltes competències que recuperi, per molts policies que intenti donar-li ordres, per molts funcionaris de la Generalitat que intenti donar ordres, serà incapaç d'aturar aquesta voluntat democràtica, perquè no es pot aturar la voluntat democràtica de la gent.